Ei, i estos grullos què, tio? Els cuervos són espectaculars. Bueno, tenim faena. Tenim feina. Hola, gent del poble. Hola, gent del poble. Bona esprà. Bona esprà, bon dia. Vostès necessiten un programa autèntic. Sí, este poble, Riola, necessita un programa de televisió. Original. Sí, entretingut. Sonat. Sí, totalment loco, desparramat. Sí. A tope. Un programa fet per la gent del poble, en continguts de poble i de risa, de molt de cachondeo. Sí, molt de cachondeo, Sí, però sí. té que estar fet per gent de Riola. Gent de Riola. Té que estar fet per gent de Riola, home. Lamentablement, com ara no som de Riola, Nosaltres no el farem. Nosaltres el farem A Sueca. I se dirà... Mare meua!